Soc la Maria i soc la responsable del servei d'oci de Missol. El projecte que presentem surt que l'entitat Missol aposta per la metodologia d'atenció centrada a la persona. Arran d'aquí, les persones que atenem van fer una sèrie de demandes en quant com volien passar el seu temps lliure. Llavors també volíem fomentar la inclusió comunitària i vam aprofitar que en l'àmbit rural on estem, de crear sinergies amb els diferents recursos comunitaris. Això ha suposat l'empoderament de les persones que atenem i donar un valor social a la comunitat, ja que la xarxa associativa s'ha volcat amb nosaltres i han sortit experiències molt maques. Ens estem fent visibles, la gent està responent molt bé. Hola, jo em dic Ivan Dach, soc director de l'Àtic Taller Musical i per nosaltres l'experiència de donar classes als usuaris de la Missol suposa un repte també per nosaltres i una experiència molt enriquidora perquè ens obliga a buscar noves línies pedagògiques per tal d'ensenyar-los i que es puguin desenvolupar una mica amb l'instrument que han escollit. Jugo al futbol sala Solsona i que m'agrada molt jugar amb les meves companyes i els entrenadors són molt excel·lents i bons companys i espero que duri bastants anys al futbol. Jo em dic David Estany, soc el president del Futbol Sala Solsona i des d'aquesta temporada hem començat un nou projecte amb un equip de l'associació del Missol i un altre projecte on juga la Carol, que és l'equip femení. És un projecte amb molta llarga durada, ho esperem i animem a tots els clubs que s'animin en projectes com aquests. Mira, m'agrada molt cosir, faig mitja, faig un gorro cap, després faig un buf, després un jersei, després una altra cosa, no sé què és. Llavors m'ensenya una noia que està allà del camp i m'ensenya una noia i m'acompanya amb mi, perquè jo sola no puc caminar sola. Jo m'agrada molt a l'hort, m'agrada molt la gent que ve a tot l'hort, m'agrada tots els llocs. Jo estic contenta d'anar-hi, estic molt contenta d'aquests nois. A mi m'agrada anar a l'hort, aviat comença el piano. Vaig ser el primer ballador gegant del pop i m'ha agradat molt, m'ha sudat molta gent i ho vaig fer molt bé. I vaig ser el primer. Fem el torsió i em vaig posar a bato, ja érem tres, jo era dintre la cadira així i dos així fèiem així. La gent estava contents, diu el primer pop de Solsona. Des de GEDI treballem amb joves migrats sols i des de la Missol ens van contactar per també crear sinergia. I el que vam aconseguir fer és crear un grup dels dos col·lectius que creessin un hort i de manera setmanal s'anaven trobant i anant en una mateixa direcció creant aquest hort i fent-se seu aquell espai. I des d'un projecte tan senzill es va aconseguir que dos col·lectius molt diferents s'anessin coneixent, es trenquessin estigmes, ha sigut una màgia.